L'últim dels actes previs que s'han fet a Vigues abans de començar la festa major han estat els monòlegs que ha organitzat l'entitat Fembir i que han omplert el Teatre Auditori Polivalent de Rialles una nit més. Sota la direcció de Mònica Luchetti i Mireia Coma, els actors i actrius han omplert l'escenari, primer per fer sàtira de les situacions quotidianes. Quan vas en bicicleta baixant una baixada i allò s'embala, i tot que se t'acudeix, treu les peus del parall. I quan ja tot es descontrola, deixes anar les mans del manillar. Molt bé! Què creus que passarà? Que sortiràs volant com el té? Més endavant també s'han compartit els tràngols que hem de passar quan anem a la perruqueria. Un dia vas a la perruqueria amb tal de revista i li dius: vull aquest tall de cabell, el tall de cabell de la Meg Ryan. Nena, tu no vols el tall de cabell de la Meg Ryan, eh? Vols la cara de la Meg Ryan, el cos de la Meg Ryan. No ens enganyem, xata, tu vols els calarons de la Meg Ryan. I en aquest moment, la perruquera, pobreta, no sap com dir-te que amb aquesta quantitat de cabells arrinxolats en traspàs és impossible que et pugui fer el tall de cabell de la Ryan. I que, home, et pot fer un monyo a l'estil Minecraft. I acabant amb les confessions dels secrets que amaguen les princeses Disney. Que tenen unes mines de diamants, que són d'explotació pròpia, que tenen noms com el Ludicto, el Savi, el Ronin Dinaire... Que no ens n'adonem! Que això és una xarxa de narcotràfic de diamants en tota regla! Que els nans són xungos que estan traficant el bosc! Pels que s'hagin quedat amb més ganes de riure, la cita és per aquest dimarts a les 7 de la tarda amb els monòlogos poligoneros per celebrar el Dia de l'Orgull LGTBIQ+. Per continuar, divendres 1 de juliol, a la plaça Miquel Bosch arribarà Xavi Franquesa a 11:45. I per rematar-ho, dissabte a la mateixa hora i al mateix lloc, la marabunta de Guillem Albà.